tal? Hola, Èlia, per aquí, passejant el gos. I tu, com vas? Bon dia, quin gos més bonic. Sí, es diu Valent. Feia molt de temps que volia tenir un gos. Té 2 anys. El vam anar a buscar a la gossera i vam adoptar-lo. Ara mateix vinc de l'Ajuntament de donar-lo d'alta al cens. Ja m'han donat la xapa censal on posa Valent, les meves dades i el telèfon. Jo vaig estar fa poc a l'Ajuntament per donar de baixa la meva gata, que va morir de velleta. Oh, pobreta! A la gossera que vaig recollir el Valent me'l van donar xipat i també amb les vacunes que li tocaven. Quina sort haver adoptat en Valent, perquè l'Ajuntament de Sant Just d'Esvern ha habilitat una zona d'esbarjo per a gossos i es volen fer més al municipi. Que interessant! Recorda treure a passejar diverses vegades al dia amb Valent. Aquests espais van genial per córrer i socialitzar-se amb altres gossos i gosses. Tenir un animal de companyia és una gran responsabilitat, mantenir-los en bones condicions higiènico-sanitàries, de benestar i seguretat, com també estar ben alimentats, allotjats i tenir les atencions veterinàries necessàries per garantir el seu estat de salut i prevenir malalties cap a altres animals o persones. Uf, sí que és una gran responsabilitat, sí. I no oblidis que si algun dia perds en Valent, ho has de comunicar abans de 48 hores a l'Ajuntament. A la web de l'Ajuntament hi ha penjada l'ordenança reguladora de la protecció i tinença d'animals. Estaria bé que hi fessis una ullada. Doncs sí, i tant que m'ho miraré. Moltes gràcies per tot, Jan. Per cert, quina raça és la teva gossa? Sembla un Rottweiler. No, que va! La Bruna és un boxer. Per tenir una gossa de raça potencialment perillosa, t'has de treure una llicència a l'Ajuntament que cada 5 anys s'ha de renovar. Han d'anar lligats, amb morrió, conduïts per majors de 18 anys i un sol gos per persona. D'acord. Bé, Jan, he de marxar, que se'm fa tard. Que vagi molt bé. Si necessites quelcom ja saps. Moltes gràcies. Adéu, Èlia. Adéu, Jan. Recorda, la tinença d'un animal comporta un seguit d'obligacions i responsabilitats en relació a l'animal, la resta de ciutadania i l'ecosistema urbà. Tothom pot conviure feliç i en companyia.